Vols un ganxet per aguantar una mica? O vols fer guatillo? No. Vilabareig ha vestit la plaça del Perelló i l'Ajuntament amb ganxet que han cosit els mateixos veïns del poble. Aquesta novetat és una iniciativa que ha impulsat l'empresa El Tallaret, que es troba ubicada al Viver d'Empreses El Rusc, amb la col·laboració de l'Ajuntament i l'Ateneu de la Dona. L'objectiu és que la plaça quedi ben engalanada pel pregó que se celebrarà el proper divendres 16 de maig. Encara, però, queden alguns detalls més que seran sorpresa i que lluiran a la balconada. Aquesta original idea sorgeix del moviment Yardbombing, un moviment d'art urbà nascut a Holanda per reivindicar el ganxet i la mitja com a activitats per a gent de totes les edats i dels dos sexes. També s'han decorat els bancs de les pistes de petanca de Can Gruar, on aquest dissabte, a més, s'hi celebrava el torneig de la Festa Major.